És un títol capicua, palindròmic. La veig a la cabina, la veu que s'endevina. L'inconscient s'esgola, vine. La tarda s'escola ritme de mots que enriqueixen l'esclat de cada gest. Va fent i fa vent. Cada gest un somriure, cada esguard un esquitx. El vespre s'acomiada ritme de gestos que esclaten a cada mot. Fa vent, va fent.